vespre a tothom. Benvinguts, gràcies per haver vingut. Avui estrenem la segona edició d'un cicle que s'anomena Últimes Fronteres, la ciència del segle XXI. La idea del cicle és convidar experts que ens puguin explicar amb rigor, amb profunditat, temes amb profunditat i rigor, però d'una manera accessible al públic general, no especialista, doncs temes punters, en el sentit de desenvolupaments recents. Moltes vegades ens basem en notícies aparegudes a la secció de ciència i cultura de la premsa generalista, i no sempre aquesta és la motivació, però en aquesta ocasió és així, perquè tindrem tres xerrades que venen directament d'això, de notícies aparegudes als diaris, que ha tingut un cert impacte entre el públic general. Avui l'Albert Ramon, aquí de seguida us presentaré, ens parlarà d'un recent test massiu que s'ha fet a través d'internet, test de Bell. Apareixeran coses de física quàntica que sempre desafien la nostra percepció de la realitat, la nostra intuïció. La setmana que ve convidarem a l'Ignasi Ribas, que ens parlarà del recent, també de l'any 2016, descobriment del planeta extrasolar, diguem-ne de tipus terrestre, possibilitats d'allotjar un cert tipus de vida, una atmosfera, etc., el més proper, que és el Pròxima Centauri B. I el següent dijous vindrà l'Enric Verdaguer, que també ens parlarà d'un assoliment molt important, un assoliment tecnològic molt espectacular que hi va haver també l'any passat. Es van detectar per primera vegada, es va confirmar l'existència de les zones gravitatòries, una de les prediccions de la relativitat general d'Einstein. Bé, avui teniu amb nosaltres l'Albert Ramon, llicenciat en Física per la Universitat de Barcelona, és doctor en Ciències Físiques per la Universitat de Bolonya i també per la Universitat de Madrid. Ha fet estades a laboratoris de recerca europeus importants com el CERN, el Rutherford, d'altres energies d'Oxford, el laboratori de l'accelerador lineal d'Orsay, París Sud. Ha fet estades en moltes universitats, ha sigut professor de moltes universitats, Universitat de Barcelona, Politècnica, la Universitat de Girona, quan encara no era la Universitat de Girona, era l'Autònoma. Vas fer classes en aquest mateix edifici, probablement. Espero que et porti bons records, això. A Granada, València, Montpellier, etc. Té més de 100 articles publicats en revistes científiques de prestigi sobre les qüestions de les que avui ens parlarà, partícules elementals, mecànica quàntica. I actualment és professor emèrit, és catedràtic a la Universitat Autònoma de Barcelona, actualment professor emèrit, cosa que vol dir que està jubilat. Essencialment. No sé si aquesta situació li fa massa gràcia, però des d'un punt de vista estrictament egoista, per nosaltres és un luxe. Darrerament té més temps, sospito, i es dedica a fer una intensa activitat de divulgació, en particular a la ciutat de Girona, perquè vas venir a fer una conferència a la Politècnica a finals del 2016. Ara estàs participant en el cicle de les càpsules de ciència, organitzat per Òmnium. Avui el tenim aquí i és una bona ocasió per anunciar-vos, perquè pot haver-hi gent interessada entre el públic, que estem acabant de tancar els detalls d'un curs, és un luxe de curs, gratuït, a més, un curs que constarà de 5 sessions, curs impartit per l'Albert Ramon, any 2017 i 2018, les dates concretes s'han de tancar, però probablement serà... És una sessió de 2 hores i mitja cada mes, durant 5 mesos, començarem a l'octubre, octubre, novembre, desembre del 2017, gener i febrer del 2018. Serà un curs de física moderna, dirigit en principi a un públic general, però aquí sí, amb una certa formació científica prèvia. Un dels destinataris naturals poden ser els professors de secundària, de física, de matemàtiques, però també públic genèric amb una certa formació científica, matemàtiques, etc. Doncs com que la inscripció a aquest curs serà gratuïta, us el recomano fortament, perquè segurament se celebrarà els dimecres a 5:45 de la tarda, això no està clar encara, però probablement, inscripció gratuïta, i les classes s'impartiran al Centre de Recursos Pedagògics del Gironès, que és un edifici al barri de les Pedreres de Girona. Bé, doncs res més. Albert, gràcies per haver acceptat la nostra invitació i et cedeixo el nom. Gràcies a tu per convidar-me, és la segona vegada que vinc.
m'ho vaig passar bé la primera vegada, aquesta vegada jo potser també, però vostès o vosaltres ja ho fem, perquè la tasca que m'han encomanat no és massa senzilla, és una mica dificilet. Que serveixi això per no desanimar ningú de cap de les dues propietats xerrades, les que ha anunciat en David Jouet, quan es parla d'exoplanetes o quan es parla de les nacionals, les coses no seran tan complicades. També he de fer l'última advertència, i és que hi ha una sala aquí al costat on es fa una altra xerrada, al mateix moment, per un company meu. Una coincidència desafortunada, però que si algú s'ha equivocat, que ho està fent. De totes maneres, m'he estat prenent per aquí, que tan abstrus és el que diuen allà, com el que veig aquí. Per tant, que aquí es surti del foc per cap a les barades, em sembla recordar. A veure, doncs jo seguiria o començaria amb aquesta xerrada, que ja té un títol complicat, vaig redactar un resum de 30 o 40 paraules a les que hi havia les tres paraules clau: el realisme, una actitud que tots creiem adoptar, la localitat, que ja direm què és, i la llibertat de la qual tots creiem que disposem. I al voltant d'un nom propi, que és el de John Bell, que va ser un dels grans aportadors d'idees boniques a la mecànica quàntica, que, com sabeu, és una disciplina física fàcilment odiable, difícilment acceptable, i que persones tan interessants i que han coneixedores del tema que no ens tenen, no van acceptar mai. Precisament es tracta de parlar d'aquests temes, que, tot ho dir-ho, són un cas complicats. Deia que hi havia tres paraules claus en el títol i el resum. Una és el realisme, que és una creença que tots creiem inabandonable, que ens l'hem de quedar per nassos, que és que la nostra existència és una realitat objectiva, que està determinada, que no hi ha indeterminacions, que potser ignorem els valors que tenen certs paràmetres però que estan allà. Creiem que és així. I ho seguirem creient per moltes coses, però compte. La localitat, deia que era un pèl més delicat, en principi vol dir que si dos esdeveniments estan lligats per una relació de causa-efecte i tenen lloc en el mateix punt de l'espai, la causa mai més posterior a l'efecte. I això ho hem d'acceptar plenament. I si lluny d'estar causa i efecte en el mateix punt de l'espai estan allunyats, la causa produirà aquest efecte lluny, però caldrà que passi temps perquè la informació que la causa s'ha produït arribi en Tesla, ja no hi ha l'efecte. Per exemple, si ara miraculosament desaparegués el Sol, com que estem a 8 minuts lluny de distància, encara tindríem llum solar durant 8 minuts. Això és de molt bon entendre i tothom ho accepta. Ja és de menys mal entendre, però també és una realitat, que si aquest Sol desaparegués del tot, la Terra seguiria girant al voltant del Sol durant 8 minuts. I al cap d'aquests 8 minuts sortiria per la tangent en línia recta perquè ja el Sol no exerciria cap atracció. Hi hauria una propagació, que és de les que parlarà en l'Enric Verdaguer, que l'has esmentat tu, l'última xerrada d'aquesta sèrie de les ones gravitacionals. Per tant, si una causa es produeix aquí, potser sí que hi haurà un efecte allà, però caldrà que passi un temps. El temps el podem mesurar perfectament, el temps que triga la llum anar d'aquí fins allà per deposar l'efecte. El conjunt d'aquestes dues creences, sòlidament arrelades a la física, el sentit comú, bla, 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 sentiu un realisme local. I ha format part del nostre patrimoni cultural i científic durant anys, anys i panys. Però ja ha format part del nostre patrimoni, aquesta vegada ja no tant científic, sinó més aviat filosòfic, humà, és el viure el viure. La facultat de poder fer que la voluntat decideixi lliurement. Això ara se'n parla poc, recordo que algú m'ha dit que no relacionava la paraula, els que són més grans en deien Libre Albedrío, i sortien els llibres de filosofia i se'n discutia molt Sant Tomàs d'aquí, per aquí no l'exitonés, i una cosa mica terrorífica, sobre si eren lliures o no, i diuen l'infant per culpa nostra, per culpa de la manca de lliure. Tot això ha passat, però són els tres temes que hem de barrejar. I el resum ja l'anticipo, no ens podem creure aquestes tres qüestions a la vegada. Hem de renunciar a alguna d'elles. Ja hem veient quines són. Tornem sobre el mèdic local, les dues primeres, les que tenen caire físic. La idea la va introduir ara fa 82 anys, aquest set, Einstein per la cirrosa, que ens va resum del seu treball, van posar allà, on va sortir, un criteri de realisme i què en teníem per localitat.
bàsicament és el que us he dit, potser la paraula realisme el defineix una mica millor, quan diuen que els sistemes físics tenen propietats, nosaltres diguem virtuts físiques, ben definides, tant si les mesurem com si no. Potser ignorem quina temperatura té aquesta aigua, però creiem que en té una que la podríem esbrinar mesurada. I pel que fa aquelles causes que són possibles efectes, anys en deien que no existeixen accions fantasmals a distància. És a dir, una causa que produeix aquí, fantasmalment, instantàniament, produeix un efecte dinàmic. Perquè el conjunt d'aquestes dues creences és el realisme local. El llibre Mir, una cosa ja com molt seriosa en el temps de l'edat mitjana, en què els dimonis i els àngels tentaven un pobre desgraciat cap allà on havia d'anar, però que ara ens ho fem més a broma i en fons de Simpson també sembla que té prou llibre al Mir i s'ho està pensant. Però el que jo parlo aquí és un llibre al Mir molt i molt indubtable, que és si, i això està relacionat amb el test que ha dit i classes dels diaris i la televisió en David Jouet, si quan em trobo davant d'aquest ordinador soc lliure, sense que no hagi res a fer-me en contra de prémer l'1 per l'esquerra o prémer el 0 per la dreta. Doncs més de 100.000 persones van estar el dia 30 de novembre, poc passat, dedicant-se a fer centenars de vegades això, creient que ho feien amb absoluta llibertat. I així s'ha anat un reguitzell de 0 i 1 lliurement. Val, doncs. Punt final de la primera part. Ara comencem amb aquell nom propi que surt en el títol, que és Jonas Duvendal. Un neerlandès que va néixer a Belfast, que va morir jove als 62 anys i no va poder veure ni l'èxit, el gran èxit de la seva aportació, ni el premi Nobel que sens dubte li havien donat. Va llicenciar-se en física a la Universitat de Belfast, a Irlanda del Nord, després va passar a fer el doctorat a Anglaterra i va treballar només a dos llocs, pràcticament tota la seva vida fent física de partícules i física nuclear al CERN, a Ginebra, on havia coincidit molts estius, però durant dos anys, durant un any llarg, va fer un any sabàtic als Estats Units a les universitats aquestes que veieu aquí sota. La Universitat del Departament de Física del Centre de Belfast el recorda com John Bell, físic i filòsof. Filòsof, perquè ja heu vist que han marxat temes que són físics en certa mesura, però també tenen alguna cosa d'extrafísica, filosòfica. John Bell és un personatge molt divertit, del Roig, i que sobre ell mateix i sobre la mecànica quàntica en la qual treballava, deia que era un enginyer quàntic, però que els diumenges tenia principis. Era un enginyer quàntic, volia dir que quan treballava anys i panys al CERN, aplicava les lleis de la mecànica quàntica com un enginyer aplica el funcionament dels aparells, sense entrar en si aquells aparells no ho fa l'enginyer, com funcionen si estan ben dissenyats, i en John Bell no entrava mentre estava al CERN, mentre no era diumenge, no entrava a analitzar si la mecànica quàntica era correcta o no. La feia servir com a eina i així es feia, i molt important, va fer la física de partícules i de vida només que va fer. Però el diumenge tenia principis, això vol dir que el diumenge deia però aquesta eina que faig servir constantment, de veritat, està ben feta. I no va fer-ho exactament els dies feiners i el diumenge, sinó que quan va tenir un any sabàtic, és a dir, va poder-se anar uns 12 o 15 mesos als Estats Units, va deixar el CERN i va dir ara aquest diumenge, un diumenge va durar uns quants anys, 64-65, em dedicaré a fer dos treballs sobre la mecànica quàntica. I són aquests dos treballs que tenen dos títols. El primer, el de Dalt, va tenir molt mala sort, la revista va acabar, per tant l'important és el segon, que se'l reconeix a tot. En el títol del primer treball veureu que posa la paradoxa d'Einstein, Podolsky i Rosen. Bé, són aquests tres senyors que han sortit abans i per tant torno a repetir que el que s'està discutint aquí arran del treball de Bell és si aquests tenien raó. Probablement haurem de tornar sobre aquesta transparència, però ho farem més endavant. Em salto aquests detalls que crec que hi farà falta, i el que va aconseguir Bell començar a treballar amb aquella idea d'Einstein, Podolsky i Rosen, que definia el realisme local, que tenim de la nostra realitat objectiva i que no podem provocar efectes instantanis allà, immediatament, doncs va anunciar un problema, que és que la mecànica quàntica té resultats de fenòmens incompatibles amb aquesta creença doble del
ens local. I, clar, com que l'ens local ho diem molt clar, ni volem renunciar, això feia pensar que la mecànica quàntica prendria mal i que acabaria sent rebutjada experimentalment des quan s'han de rebutjar les teories físiques. I que la manera de fer-ho, que ho va anticipar ell, era amb el que se'n diu una desigualtat de Bell. Una desigualtat, en posarem uns quants exemples, que si el nostre univers és regit per aquest realisme local, s'ha de verificar, perquè la mecànica quàntica la pot trencar, la pot violar. Els experiments recents donen la raó a la mecànica quàntica, per tant, ja us anticipo, volem denunciar això que tant estimem, que és realisme local, que les causes sempre són anteriors als efectes o no posteriors, i que el món està objectivament definit determinat tipus. Acabo dient, ja que estem aquí, aquesta és la pissarra que tenia jo enllà al CERN, i aquí tenia unes equacions que ja amb una desigualtat és igual que 2, Einstein, igual a 2 per arreu de 2, i els 2 com 82, mecànica quàntica. I la part, diguem-ne, que té a veure amb el local, vol dir que un objecte irà cap a l'esquerra, l'altre s'anirà cap a la dreta, seran dos llocs, dos laboratoris diferents allunyats, i pot tot que faci un aquí, aquesta opció, afecta el que farà l'altre allà. Aquí hi ha la tecla 0 i 1 d'aquell Neuromir, que en torna a on es pensava que hi ha. Va, ja en tornem a parlar d'això, de moment, crec que podem deixar així. Donem més detalls. Realisme. Ja hem dit que existeix una unitat objectiva. Deixeu-me que us posi la desigualtat de Bell més senzilla que podem plantejar creient que davant nostre hi ha una realitat objectiva. Adverteixo que el que diria ara és una metàfora, perquè s'entengui bé, però després ja ho farem més seriosament. Hi ha dos llenguatges, el matemàtic, els primers que són matemàtiques, de probabilitats, i el llenguatge planer que diu sempre que plou, els carrers es mullen. Una causa, si un plou, un efecte, els carrers es mullen. En matemàtica es diu que la probabilitat, tot és com així. La probabilitat, si es dona la causa 1 i es dona l'efecte 1, és 1, segur. Sempre que és diumenge, jo em quedo a Banyoles. No vaig a la universitat. La probabilitat de que set diumenge jo sigui a Banyoles és també 1. I el símbol d'unit d'intersecció, que vol dir que a vegades plou set diumenge. A vegades vol dir que la probabilitat és més gran que 0. Per tant, si a vegades plou set diumenge i sempre no plou un dels carrers, i sempre que és diumenge jo em quedo a Banyoles algunes vegades a vegades hi ha els carrers morts. Va, això retentiu el realisme i la creença de que tot funciona així. Va, la mecànica quàntica diu que anem ahir. Que la mecànica quàntica diu que sense tocar les tres primeres premisses, la quarta admet un zero. A Banyoles mai no hi voldré els carrers morts. Com pot ser això? Doncs pot ser que vivim en un món que no és tan real com ens pensem, encara que aquesta és una caricatura que n'hem de prendre seriosament, perquè sí que és veritat que venen les mans dels carrers, i és que l'error està en creure que sempre poden donar-se les dues causes d'hora, ser diumenge i ploure o no, i ploure, per exemple. Creiem, i ara sí, creiem-ho així, que existeixen, d'acord amb el realisme, quatre diumenges, dos per dos. El primer dos és, no, quatre tipus de dies. El primer dos és diumenges i feiners. I el segon dos és en pluja o sense. Dos per dos, quatre. Això és el que es diu el realisme. Però la mecànica quàntica es diu una cosa diferent. Ens diu, sí, existeixen quatre tipus diferents de dies. Però no són dos per dos, sinó són dos més dos. Per tant, les matemàtiques, per tant, són senzilles. Quins són aquests quatre tipus de dies que existeixen segons la mecànica quàntica? Existeixen diumenges en els que plou i no plou, i dies feiners en els que plou i no plou. I també existeixen dies que plou, però que són tant diumenge com feiners. I existeixen dies que no plou, que són tant diumenge com feiners. És a dir, tenen determinada una de les dues característiques, però no l'altra. I com que el realisme ens diu que davant nostre tot està perfectament determinat, doncs el realisme contradiu una cosa contra l'altra, i és possible que existeixi això. Naturalment,
torno a dir per tercera vegada que aquesta història dels diumenges i de la pluja és molt poc científica, té a veure amb el calendari, amb decisions de color vermell, el tal. Però que si fem això, en situacions de nivell científiques, doncs passa el que estic dient, segons la mecànica quàntica, contrària, per tant, al realisme. Aquesta potser la transparència d'imatge més delicada, però vaja, crec que ens assumiem. Tots hem vist ulleres de sol, que en diuen de polarització. Són ulleres que deixen passar la llum està composada de fotons, que és igual que dic potser que això, que deixen passar uns i deixen passar els altres, segons que la seva polarització, que és el que dic amb aquestes fletxes, sigui una o sigui l'altra. Aleshores, aquí tenim un fotó de llum que té el quadre de polarització, és una característica que no ens ha de preocupar massa quina és, perquè té caràcter vectorial, té aquest sentit. Doncs de manera igual que diem que això és igual a ell mateix multiplicat per 1, més el contrari, és anar al revés, multiplicat per 0. Això té tota la raó del món. Però llavors podem preguntar, aquest de llum que vibra així, com vibra horitzontalment o verticalment? I la resposta és aquesta, dins dels fluids de la mecànica quàntica, que tant vibra d'una manera com de l'altra amb una probabilitat que és la mateixa, que és el quadrat d'aquest número d'aquí, un mig, d'una manera un mig a l'altra. Tornem als diumenges. Aquest és un diumenge perquè és diumenge segur i no té res de feiner. I no plou i plou. Si hi ha algú, comptarem els diumenges l'altra vegada, si hi ha algú vol mesurar si aquest objecte passa per una d'aquelles ulleres polaritzadores que està, deixa passar els que són així, segur que el deixarà passar. Impossible que no el deixi passar. Però si vol posar l'anàlisi si és vertical o horitzontal com aquest d'aquí, aquell objecte, aquell fotó, aquella partícula de llum, en probabilitat d'un mig dirà que és així i en probabilitat d'un mig dirà que és assà. És a dir, quan hem mesurat quelcom que no es correspongui amb aquest 1 o aquest 0, hem intervingut i aquell objecte que era així, en probabilitat d'un mig declara ser ara aquest o en probabilitat d'un mig podria decidir ser aquest altre. Si per exemple declarar que és aquest, segur que és aquest, i impossible que sigui el seu contrari o el seu perpendicular. I si ara comencem a mesurar si és així, comencem a posar les ulleres de la primera manera, en realitat un dia diria sí, sóc aquest, però que un dia és pel contrari. Tornem-ho a dir, tornant-hi a anar amb els diumenges i els dies festius, amb els dies feines. És diumenge, perquè m'acabo de despertar, tinc la Maria de tirar l'ordinador i doncs és diumenge. Doncs segur que és diumenge i obro la finestra per si plou o plou. Doncs quan obro la finestra, en probabilitat un mig veuré que plou i en probabilitat un mig veuré que no plou. Si ara tanco la finestra o em descuido aquesta qüestió de la finestra i torno a l'ordinador, si he vist que plovia, però no podria, que això d'aquí, i ara torno a l'ordinador per mirar si és diumenge o no, em trobo que és diumenge i no és diumenge. Si algú hi veu el cap de Schrödinger que està lluny que està mort, ho veu bé, és això. Per tant, la mecànica quàntica és tan escrofolària que ens fa creure aquestes qüestions. Que no existeixen quatre tipus, dos per dos, quatre tipus de diumenges, feiners, plou o plou, sinó que existeixen quatre, però que tenen una característica determinada i l'altra indeterminada. I això es pot fer de quatre maneres, com hem vist abans. Qui decideix si aquest diumenge, quan obro la finestra, plou o no plou, és Déu tirant una moneda. És una manera metafòrica, la va fer servir Einstein, deia uns daus, però en el cas que siguin dues les opcions possibles, és Déu dir que tira una moneda. Però ja podem parlar que Déu tira daus. Això ens dona veu, ara que tornem de daus, com veu la realitat, una altra vegada serà una metàfora, la mecànica quàntica. I us demano que contempleu tres situacions. Hem sacsejat un dau amb una bota o amb un gogolet
hem tirat sobre la taula, hem destapat i veiem que marca un sí, marca un valor determinat i conegut. Segona situació, hem sacsejat el dau i el tenim sobre la taula tapat. Marca un valor determinat, però el desconegut que encara el tenim tapat. Tercera situació, tenim el dau blanc dins del globalet. Què marca? Doncs marca un valor indeterminat. Què hi donem? No hi donem res perquè no hi ha cap valor a conèixer. Doncs la mecànica quàntica ens diu que, en part, el nostre món és com aquest dau volant. No és que estigui determinat i ho ignorem com en el segon cas, sinó que hi ha res, no hi ha res que ignorem, perquè allà coexisteixen totes les possibilitats a la vegada, que és aquesta història que estic dient, que tant és diumenge com dia feiner, o que tant fa plou i fa sol. Això ens dona peu, el dau, encara amb una altra possibilitat. Tots sabeu, i aquí ens ho recorden, bueno, ben bé no, sí, va, bastant, que les dues cares oposades d'un dau sumen 7. Contra el 6 hi ha un mig sota, contra el 5 hi ha un 2 aquí darrere, contra el 4 hi ha un 3 aquí. Aquí ho acaben de veure, si voleu l'altra manera. Això em dona dret a dir, ja que el motiu pel qual s'ha produït aquells canvis que deien, no?, que quan obro la finestra, allò que estava indeterminat, si volia o no volia, es determina. Pensar 50% plou, 50% favor, doncs em dona idees per mesurar, per no intervenir tant a l'hora de prendre aquesta decisió. Jugaré amb el dau sobre una taula de vidre, el posaré, tiraré i faré trampa. Posaré un mirall a sota i a través del mirall li posaré la cara inferior del dau i si veig que aquella cara és un 2, ja sé que ha sortit un 5, perquè dos més 5 és una carrera de fer 7. Això és intervenir, és mesurar. Doncs com que el dau és únic, sí. Però això em dona una idea del que he de fer per fer entrar-hi altres fenòmens com el de la localitat, que és el segon ingredient que havíem pronunciat al començament i encara no en parlava. Aquí el teniu. No hi ha accions fantasmals a distància. Doncs ara farem el següent. Imaginem-nos que pogués jo aquests dos daus, tenir dos daus, un cap aquí i l'altre cap allà, que marquessin el contrari. La suma del que marca l'un i l'altre sempre seria 7. I si els tinc allunyats, en lloc de mirar-ho per sota, que faig trampa perquè només tinc un dau i intervinc, en toco un, en miro un, jo sabré que l'altre té de sumar 7. I això en diuen lleis de conservació. Lleis de conservació. 7 és igual a 2 més 5 o 1 més 6. Però en aquella quan hi ha dit que no tot està sempre indeterminat. Per tant, a vegades, un 7 serà la suma d'un dau blanc cap aquí i un dau blanc cap allà, que la suma de les cares que encara més suma són 7. Però aquí, aquell dau no marca res i aquest altre dau no marca res, encara que sigui el contrari d'aquest no marca res. El contrari no marca res, el contrari no marca res, no marca res. Naturalment, amb els daus, això és una metàfora tan llunyana a la física com ho és el diumenge i els dies feines. Però ja no és una metàfora tornar als fotons. La mecànica quàntica dels fotons polaritzats i entrellaçats. Direm que aquests dos objectes estan entrellaçats perquè l'un, encara que cap d'ells té quelcom determinat, ni l'un ni l'altre, ho tenen indeterminat. De tal manera que la suma sí que està determinada. En el cas del dau de 7. En el cas que diuen els singlet de dos fotons, dos partícules de llum, el que tenen determinat el conjunt és que tant punxa d'un sentit com el contrari. I llavors el fotó que se'n va cap a l'esquerra, el que des d'aquesta font seria cap aquí, és el primer abans de la coma. El que va cap a la dreta és el segon abans de la coma. I com dèiem, l'un i l'altre estan oposats. Ara bé, el que va cap a l'esquerra tant és vertical com horitzontal, sempre i quan el que va cap a la dreta sigui tant horitzontal com vertical. I és amb aquest tipus d'objectes que es fan aquests experiments com ja hi havia la pissarra de l'en Bell fa molts anys. Fixeu-vos que el fotó cap a l'esquerra tant va verticalment com horitzontalment, com inclinat en un sentit, com inclinat en el contrari. Hi ha punt suspensiu. No estic parlant de la direcció que té, sinó al llarg de la direcció que té la polarització, que és un fenomen
que molt l'estació de l'immunació, però el Consell Parell no ho toca. Però vaja, és la base d'algunes de les mineres de sol que tenen una certa qualitat, sobretot per evitar que entri la llum de la neu que es polaritza, que està a tenir així. Va, deixem-me... potser tornarem sobre aquesta transparència, però esclar, ara això ja es veu que et dona lloc a jugar conjuntament amb el realisme i amb l'autoritat. Perquè si aquests dos fotons, aquesta llum, se separen, com fa la llum, el fet de llum, que és al voltant de 3.000 km per segon, potser tindrem l'ocasió i sabem, recordeu que he parlat també de que sabrem, quan mesurem en un costat aquí, sabrem, perquè hi actuem, perquè estem allà sobre, quina d'aquestes dues realitats es apareix. En potència, en actuar aquí, tant podria sortir-nos això com això. En surti un, n'és igual aquest. Doncs si aquí ens ha sortit fent aquesta mesura, aquesta opció i no l'altra, allà segur que ha sortit aquesta. He aconseguit el mateix que aconseguir amb un mirall sota una taula de vidre, veient el fons, el valor que marca la cara oposada de dalt, que és la veritable valor, jo que... Espera un segon, sisplau. He aconseguit esbrinar què passarà aquí, però hi ha molta distància, per tant, la causa que és ara que jo la mesura aquí tindrà un efecte allà, tant més tard, quan més distància hi ha entre l'aquí i l'allà. I això dona opció de jugar junts amb el realisme local. Va, ens estem acostant al punt clau de la situació, que és una altra de Jordat de Vela, ara ja amb realisme local. Recordeu la primera, eh? La primera aquella del diumenge de Sofia Soines. Ara es tracta de fer una altra, que ja aquesta sí, que es pot portar al laboratori i és una prova de si el realisme local es pot mantenir experimentalment o l'hem de rebutjar. Enviarem parelles de fotons, un cap aquí i l'altre cap allà, com els que hi havia en aquella pissarra. I suposarem que l'experimental que hi ha aquí i l'experimental que hi ha allà són lliures de mesurar, no en aquelles dues direccions que dèiem vertical i inclinada, deixant passar o obturant el pas, sinó en tres, les direccions A i C. Aleshores, si tu creus que l'estat, com saps experimentalment, donarà un resultat oposat al de l'esquerra, al fotó de la dreta, i creus que la mesura que es faci aquí no pot tenir efectes allà fins al cap d'una estona, fins que arribi informació que s'ha perturbat aquí, doncs has de creure que aquells dos fotons ja neixen, ja surten del forn, d'aquella forn que hi havia aquí mig, preparats, perquè no els informaran de què ha passat a l'altre costat, preparats per no contradir mai el fet de que han de donar l'un al contrari de l'altre. Per tant, existiran, no com en el cas dels diumenges o feiners, pluja o no pluja, sinó que existiran 2x2x2, 8 possibilitats, que seran que la partícula de la ràpula esquerra, si mesura A, doni més, però si haguéssim mesurat més o més, el C és bon, això. Sempre i quan, aleshores, contra aquests 3 mesos, a la partícula de la ràpula esquerra, hi hagi 3 menys, perquè la suma ha de ser 0. Naturalment, si per exemple agafem aquesta d'aquí i està preparada perquè si li mesura una donar menys, el seu company donarà menys. I si estiguessin mesurat bé més, la donaria menys. Ja, sempre hi ha aquesta posició i quan estem parlant de passa o passa, són dues opcions, davant dues possibilitats, dos resultats, davant de 3 maneres diferents de col·locar aquella línia que marca la polarització i la mitja, tenim aquestes 8 possibilitats. Fixeu-vos, doncs, que ara podem parlar de quina probabilitat, si a l'esquerra mesurem al llarg de la direcció A, sortirà que passa i, probabilitat conjunta, que hem mesurat bé, també passa. Doncs mireu, són els que tinguin A més i B més esquerra i dreta. L'N3 té un A més a l'esquerra i un B més a la dreta, i l'N4 té un A més a l'esquerra i un B més a la dreta. Per tant, la probabilitat que aquella parella, quan estigui preparada per reaccionar, diguem més i més, davant d'aquestes mesures, és N3 més N4, el nombre de fotons que surtin en aquestes dues famílies,
dividit per la suma de tots aquests, de totes les subvencions, de tot el que són. Hauríem de fer el mateix aquí, canviant la B per la C, trobaríeu exactament el mateix, i canviant l'A per la C, trobaríeu l'A el mateix. I com que aquesta N3 apareix aquí, i aquesta N4 apareix aquí, i a la dreta, a més a més, hi ha un N2 i un N7, que són nombres de fotons, nombres d'objectes que poden sortir però poden ser negatius, és evident que aquesta probabilitat és més petita que la suma dels altres dos. Doncs això és una predicció ineludible si creiem que davant nostre tenim uns objectes en realitat reals, quan se'ls mesuri en tirant el que tenien, i si creiem que la causa perquè l'altre encerti el que ha de dir no és que no han tingut temps a dir-li què ha mesurat el d'aquí, i per tant, gràcies a això, havia d'estar preparat prèviament, que és el que dic, aquesta espècie de codi genètic que m'he muntat aquí. Si existeixen llibertat de mesurar o A o B o C, cada una d'aquelles parelles que surten ha d'estar preparada per, segons que em facin, perquè no sabré que li hem fet a l'altre costat, reaccionar correctament per complir sempre que la suma surt oposada al zero, com dèiem a la terra cinta. Aquesta és la segona de mi nota, que és d'opina, que la va proposar fa temps. Val, doncs, aquí he repetit aquella taula, he repetit l'equació, o la desigualtat més que una equació, que diu que el risc local implica aquesta desigualtat de real, una desigualtat. Val, doncs ara, pels que heu fet un mínim de física de batxillerat, i coneixeu què els hi passa a qualsevol fotons, en quina probabilitat passa o no passa, se'n diu la llei de Molyneux o Paulus, la mecànica quàntica t'ensenyarà, perquè la mecànica quàntica està d'acord amb aquella llei, t'ensenyarà que si els eixos al llarg dels quals A, B, C mesures són aquests, amb un angle teta entre els dos i aquest al mig, en simetria, doncs recordareu que la llei de Molyneux parla d'un cosinus, però aquí hi ha una posició sobre un sinus. Total, trobareu, i aquesta ja és l'última matemàtica que farem servir, trobareu que això implica, la mecànica quàntica implica que aquesta probabilitat, no, això implica, no, això està molt dit, la mecànica quàntica et diu que aquesta probabilitat ve donada per aquest valor, aquesta per aquest i aquesta per aquest. Aquestes dues han de ser les mateixes, no ho dic, perquè el cas AC i el cas CB, A, C i CB hi ha el mateix angle. En canvi, per AB hi ha l'angle doble, que és el que veiem aquí. Si poseu que aquest angle és de 30 graus, molta gent de la que sap que el sinus al quadrat de 2 per 3 de 60 és 3 quarts. Però que el sinus al quadrat de 30 és un quart, i el sinus al quadrat és un quart, i que 3 quarts és més gran que la suma, 2 quarts, en contra del que hem de ser més petit. Per tant, els que ens han fet d'aquesta manera, fixeu-vos que aquí hi ha, no són exactament les mateixes probabilitats, però hi ha una A, una C, una A, una C, i una T de probabilitats. Aquesta desigualtat, com és la que jo he anunciat, diu, el risc local, se m'ha dit, diu que això no pot superar el valor 2. Però la mecànica quàntica diu, si això pot arribar fins a 2, fins a 2 per arreu de 2. I és una qüestió de fer l'experiment. L'experiment és molt difícil, perquè cal que aquells dos fotons se separin prou, i que la mesura a un costat es faci prou ràpidament com perquè de cap manera la informació que s'ha realitzat aquesta mesura pugui causar l'efecte de l'altra sàpiga que s'ha fet la mesura. I per tant fer inútil el que existeixi aquestes taules que hem hagut de muntar, que han de poder existir si el que hi ha a l'esquerra no sap que li preguntarà el que hi ha a la dreta. Ha d'estar preparat per totes les tres possibilitats, tant l'un com l'altre. Llavors s'esgoten les possibilitats que això podria obrir. Observeu que gràcies a les partícules, que són fotons que van molt ràpides, podem entrar en aquesta situació de localitat i, atenció, hem hagut de suposar que el que decidia mesurar era lliure de fer-ho al llarg de A, al llarg de B o al llarg de C. Si hagués estat compromès aquesta persona a mesurar o segons A o segons B o segons C, segons en funció d'altres qüestions, no hauríem hagut de fer aquesta taula de 8 possibilitats. Potser hauríem hagut de condicionar allò que marca que mesurarà amb algunes d'aquestes i prou. Per tant, això és un punt clau sobre l'última part d'aquesta xerrada, a la qual ja m'estic acostant,
encara que queda un peu més. Doncs bé, al començament parlàvem de que d'una banda hi ha el realisme local, al qual no volem renunciar de cap manera, Einstein no hi va renunciar mai, i ens seria molt, i de l'altra banda hi ha aquestes qüestions de la capacitat de llegir, de llegir. Com es pot arreglar tot això? Doncs, l'any 2015 ja es van fer tres tests de veu, tres mesures d'aquelles probabilitats que estaven lliures d'escapatòries. El punt qual són les escapatòries que podrien fer-se rescatar, no condemnar el realisme local. Es van fer a Holanda, es van fer a Àustria, es van fer als Estats Units i van oferir... I ho van fer utilitzant nombres aleatoris que usaven esdeveniments físics predictibles, deixem estar això, per ampliar les mesures. És a dir, no van dir deixarem que sigui l'experimental i a l'esquerra, l'experimental i a la dreta, qui tria entre A, B i C, sinó que un generador de nombres aleatoris, a mig camí, ho faci. Generadors de nombres aleatoris són delicats de fer perquè normalment es fan posant una llavor i fent les operacions matemàtiques del llistat de nombres aleatoris. Però es va saber fer i s'ha fet fent servir la mecànica quàntica, aprofitant, m'agrada dir, l'honestedat que té Déu tirant una moneda honesta, que sortirà, sí o no, 0-1, amb un rigor del 50% cada cas. I ja aquests experiments van fer veure que, com concluïa el New York Times, més o menys en aquestes dates, el New York Times s'havia fet ressò d'aquell article d'Einstein, Podolsky i Rosen que hem tret un parell de vegades, dient, Einstein i companyia ataquen la mecànica quàntica i la mecànica quàntica caurà malament. Doncs, molts anys després, diguem, 80 exactament anys després, en sap greu Einstein, però els estudis quàntics semblen demostrar que l'acció fantasmal a distància és real. És a dir, que potser aquí quan no és un dit massa, perquè posar-me en èmfasi en un dels aspectes, que és la localitat, però que sembla que hi ha... M'agrada més aquesta frase de Bell, anterior, el 2015, en Bell va morir, als 62 anys, el 1992, ens hem de recordar. Val, doncs, Einstein deia que la situació racional era, com diem tots nosaltres, apuntar pel realisme local. Altra gent, encara que la història els ha justificat, s'amagava els caps dins de la sorra, no volien entrar en aquesta discussió. Eren aquelles, no, aquestes, eren unes imatges que podien mostrar, que diuen, ningú feia cas dels treballs de Bell per una banda i d'Einstein dels que vosaltres per l'altra. Per mi, deien Bell, és una llàstima que l'Einstein, la idea de l'Einstein no funcionés. I en majúscules, un lletre en negreta diu, la qüestió, la cosa raonable, el més local, senzillament no funcionava. I això se sabia ja des de l'any 2015, amb tota claredat, per fer experimentals, que sabeu, no ho he dit, però ho he de dir, que són els que manen en física i en ciència natural en general. És a dir, una teoria científica, quan pot ser sotmesa a experiments, que la rebutgi. Mentre no la rebutgi, en aquella teoria és correcta, però la rebutgi en aquella teoria s'ha de canviar. Però és essencial que existeixi l'experiment per decidir si una teoria és rebutjable o no. Per tant, ja teníem fa un any i mig proves de que el realisme local s'ha d'abandonar. Aquest és l'experiment que vam fer a Holanda, a Delft, on es veu clarament, fixeu-vos aquí a 1.380 metres, aquí hi havia unes mesures i aquí hi havia les altres, de les que sortien a la pissarra de Bell, i aquí hi havia el senyor de nombres aleatoris que enviava instrucció aleatòria de què havia de mesurar aquí, si hi ha B o C, i què havia de mesurar si hi ha B o C allà. I tot això està fet a gran distància perquè la mesura es pogués fer tan ràpidament que cap influència causal, que cap tipus d'informació pogués dir en aquest d'aquí què carai hem mesurat allà. De manera que aquella taula s'havia de fer completa amb 8 entrades i aquella probabilitat, aquelles probabilitats sortien com havia de sortir. Aquí hi ha més això amb papers importants, persones de Barcelona, de Catalunya, que treballen a Castelldefels, que són de l'UPC,
en particular en Carlos Arellán, que després podré parlar de la Maia Correia Mitchell. Mitchell és el CAP, està contractat a ICREA, que és una institució que treballa per la recerca. Però, per tant, ja aquí podem parlar de la història, però en física sempre va bé, en ciència en general sempre va bé anar repetint proves. Aquí hi ha una altra prova molt més recent, que és el gener d'aquest any, feta per gent de Viena, els anys que tinc un són vienesos, que fan altra vegada un test de grau, que diuen hòstic. Què mesurem? Què mesurem? Ho decideixen estrelles de la Via Làctea. És a dir, a Ginebra, a Viena, tenen uns aparells semblants als que hem estat ensenyant abans, i què decidirà si mesures a l'esquerra ABC i a la dreta ABC? Ho decidiran dos telescopis que apunten a dos estels distants de la Via Làctea i que reben llum d'un d'aquests estels. La llum blanca, o la llum blanquinosa dels estels, els estels tenen diferents colors llum, però si és blanquinosa com el Sol, el seu espectre té una part de longitud d'ona llarga, que és més aviat vermell, i una longitud d'ona curta, que és més aviat blau. Varen tallar pel mig, per dir-ho així, simplifiquem, i si sortia que la llum que t'arribava era de color vermellós, feien una mesura. Si sortia de color blocos, feien una altra. Era una manera de generar nombres aleatoris que procedien d'una estela aquí, d'una estela allà, i aquell llum havia sigut d'aquest estel feia 600 o 700 anys. Per tant, feia molt difícil creure que, encara que tots varen néixer d'un Big Bang ara fa 13.000 milions d'anys, que hi hagi un entrellaçament, una espècie de conjura cósmica que fes que no calguessin aquelles 8 entrades, aquelles 8 temes que he dit, sinó que no, quan arribi la decisió de què mesura a l'esquerra, ja estigui lligat, estigui entrellaçat, com aquells dos taus, estigui entrellaçat amb què donarà de resultat. D'aquesta manera no hauríem de fer aquelles 8 categories i podríem salvar, encara que realment fent salts mortals, el realisme local, que és el mateix protocol, perquè és la sensatesa. Perdó, doncs, si tu agafes com a generador de les mesures la radiació còsmica, o la radiació de les estrelles que han emès la llum aquella fa més de 600 anys, trobes el mateix resultat, que és que no podem salvar la radiació local. I una tercera manera que és la que ha motivat aquesta sortida als diaris, és, en lloc de generar els nombres aleatoris que decideixin què mesures, no donant temps a l'altre que aquest n'assabenti, amb un generador de nombres aleatoris ben fet, o amb la llum de la sortida dels estels de la Via Làctea ara fa 600 o 700 anys, fer-ho, fer una crida arreu del món, demanant que uns quants laboratoris que poden fer, són els que estan de color vermell, aquest tipus d'experiments, i ja veieu que n'hi ha per tot arreu, són aquests, entre ells hi ha l'Institut de Ciències Humanitàries de Barcelona, es dediquin a fer experiments, fer mesures, però que no siguin els que porten aquells aparells que decideixen què mesurar, sinó que siguin, aquest és l'aparell, sinó que siguin, tothom qui s'hi vulgui apuntar durant el dia 30 de novembre del 2016 arreu del món. El dia 30 de novembre té 24 hores per cadascun dels països, però si tens en compte la línia del canvi d'hora, el canvi de dia, resulta que pràcticament durant 48 hores la gent va estar fent, cadascú dins del seu 30 de novembre, va enviant, per tant, el 0 o l'1 d'aquell ordinador que hem dit al començament, va apretant el que si es diu no li dona la gana. Va intervenir més de 100.000 persones, com que l'experiment l'havia proposat aquell Carlos Arellán del que us he parlat, aquí a Espanya van entrar francament bé, 64.000, 40.000 xinesos, 30 i escaig mil americans, bla, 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 fins a 150.000. Recordo que a Girona, aquell dia jo era donant un seminari a la EPS i mentre es donava el seminari, van tornar un moment, la gent va començar a entrar també als seus emocions amb absoluta llibertat. Per tant, aquesta tercera manera de generar, basant-nos en el lliure albedrí de cadascú, d'apretar un zero o un 1, sobre el que tenia la gana, va generar una altra manera, la tercera i última manera, que és el que coneixem avui dia, de creure que tenim una prova en contra del realisme local.
Perquè quedi més clar, direm que aquí hi ha una lletra S, S ha de ser més petit que 2, S pot arribar fins a 2,832, doncs S, aquest paràmetre de Bell, va resultar ser, mentre estaven fent aquell experiment, estàvem a Girona, el dia 30 de novembre, a quarts de 6 de la tarda, va resultar ser 2,4456, és a dir, clarament per damunt de 2, per tant, també estaven rebutjant experimentalment l'hèlix voluntari. Tres maneres de fer-ho, amb un generador de nombres aleatoris molt més, recorrent a la cosmologia, a l'astronomia, fent impossible que allò que passava fa 500 anys vingui ara a decidir què carai sortirà amb un experiment, o fer-ho amb la llum al de tota aquesta sèrie de personatges. Va, això és el que els preguntava jo, en aquest moment s'apretava, si l'on de petons era algú, es consideraven solucions lliures, i naturalment tots ens hi sentim. Per tant, ens hem de carregar el risc local, mentre que el lliure albir segueix tan discutible o tan bé com sempre, això no ha actuat el mateix que els altres, i que per tant, carregant-nos el risc local, el que estem anunciant més o menys, està això, que la realitat no és tan objectiva com ens sembla, que està en suspens, que presenta indeterminacions, que no és tan nítid com sembla. En mesurar, en canvi, mesurar vol dir que l'hem un resultat concret de tots aquells valors indeterminats que allà coexisteixen, plou o no plou, punxa cap aquí, punxa cap allà, doncs l'atzar en determina un dels que ja estava. Està determinat i es determina, i era un dels que formava part d'aquest conjunt de constats que podria sortir. I que una mesura feta aquí, a un subsistema, dic subsistema perquè són dues parts, la via aquí i la via allà, pot fer que en el subsistema allunyat hi aparegui instantàniament i avançar un valor de temperatura. Instantàniament vol dir que hi ha reacció fantasmal a distància que any sí m'hauria d'acceptar. I amb això he acabat, no bé. Sí, va, podem tornar aquesta última, encara que no hi comptava. Quan tu actues aquí i dius que produeixes un canvi allà, atenció amb la paraula canvi, perquè un canvi clar seria el de Rucho Marx dient, senyora, tinc els meus principis, si no li agrada en tinc d'altres. És com un semàfor que passa de vermell a verd, que és un canvi. Però fixeu-vos que en Bell no canvia d'opinió. Soc un enginyer quàntic, però els dominis tinc principis. Quan és un enginyer quàntic, ningú ni deixa de tenir principis. Què és allò que podem fer aquí i que aconseguim que canviï allà? Doncs no passar que aquest semàfor passi de vermell a verd, sinó que un semàfor que és de color indeterminat, color de qualsevol punt, diguem en català, passi a ser vermell. Ara bé, fem el que fem aquí, no podem garantir ni que passi a ser de color de qualsevol punt a vermell, ni de color de qualsevol punt a verd. Això ho decidirà una moneda que tira temps, l'atzar, i és tot el que podem fer. Però vivim en un món que funciona d'acord amb aquestes normes, però que avui dia sabem. I en física sempre hem d'estar previstos per la novetat, però sembla que la cosa està convergent cap a aquesta situació, diguem-ne, que no ens en podem escapar. Bueno, ara he parlat 51 minuts, em sembla que jo ja ho he dit tot. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i no sé, crec que hi haurà, si vol haver-hi alguna pregunta, sobretot tu, ja m'ho volia ser abans i per tant, que no t'hagi contestat. El micro perquè així ens... El singlet que has presentat abans? Sí? El mos? Sí. Hi ha el signe menys, perquè no sé si la probabilitat no és la suma, no, de la resta, signe menys. Sí. He dit molt de passada, ho havia d'haver dit més clarament, que la probabilitat és el quadrat del coeficient que porta davant. Per tant, el quadrat d'aquest
més 1 partit per raó de 2 és 1/2, i el quadrat de que és menys 1 partit per raó de 2 també és 1/2. La probabilitat és el quadrat d'aquest nombre. Sí, bueno, jo... Fixa't que hem de sumar 1, i per tant de ser 1/2 i 1/2. Ah, és que el signe menys no ha confós, no sé. Bueno, sí, jo... Això és molt tècnic. Si hi hagués un signe més, no seria el signe, sinó que serien, mira, serien els que hi ha en aquella transparència que hi ha posat al final. Però m'he decidit per una per l'altra i m'he decidit per aquesta. Ai, això no ho tenim bé, eh? Vull anar. No, al final tot. El signe més està confós, però encara confondria més que digués que a part de ser nombres condicions negatius poden ser nombres imaginaris. Però jo us deu molt quadrat, fixa't bé. Llavors aquest dic que posa horitzontal, horitzontal, més vertical, vertical, posa més. En canvi, el meu portava un menys, sí. I posava horitzontal, vertical, menys, vertical, horitzontal. Doncs segons quin objecte facis, és una cosa o l'altra. Ah, perquè jo sóc químic, bueno, i en els factors de normalització quadrat, els factors de normalització de les funcions, sí. Que... el seu, han de ser tals que la suma de totes les probabilitats són 1. Sí, exacte. Per tant, fixa't bé que és el quadrat de 1 sobre 2, que és 1/2, més un altre 1/2. Sí. I si tingués un signe menys, o una lletra X, aquest químic, el mòdul quadrat seria 1/2. Per tant, la mecànica quàntica funciona amb nombres complexos, però ara no sé com ho podria haver. Gràcies. Jo, sí, perdona, deixa'm fer una pregunta que no se m'escapa. Albert, m'interessa una mica la part, una de les parts més sorprenents de la quàntica és el tema del col·lapse de la funció d'ona, que un objecte, diguem-ne un electró, el que sigui, mentre no l'observes pot estar amb una certa probabilitat a qualsevol lloc de l'univers, en el moment de fer l'observació, col·lapsa l'ona, hi ha un pic i el trobes en un lloc. Això és... Em consta o diria que això és un... és el quid de la qüestió. Jo el que et volia preguntar és fins a quin punt, com a físic, tu, perquè és una opinió de cada científic, et sents incòmode amb això. És a dir, probablement pots dormir a la nit, però això es pot ser vist com un artefacte matemàtic, em refereixo a la funció que funciona, ens dona com es comporten els experiments, però que és una cosa absoluta, que no té massa a veure amb la realitat, diguem-ho així. Hi ha moltes postures davant d'això. En el teu cas particular, per curiositat, quina és la teva? Fins a quin grau d'incomoditat et provoca el tema de l'observació? No massa. I la meva opinió és la que he resumit allà. És a dir, resumit amb una transparència que no val la pena repetir. És que realment davant nostre tenim un món, una realitat en suspens, que estar en suspens vol dir que hi coexisteixen diferents possibilitats, i quan una persona hi posa una parella de mesura per dir quin valor té aquell paràmetre, aquelles possibilitats, com has dit tu, col·lapsen a una. Quina? L'atzar de afectar d'aquest atzar, això sí, amb uns núvols, que són aquelles possibilitats que em preguntaven abans. I com dius molt bé tu, si abans estava indeterminadament col·locat aquell electró, ara apareix en aquell punt on l'atzar ha volgut que aparegués d'acord amb les fortes probabilitats. Això és el problema de la mesura que hi hem de conviure perquè no en tenim cap altre de millor i perquè cap fet experimental ja ha anat en compte. Sí, sí. És més, jo ara ja t'aniria per dir que és sorprenent, no?, que un electró que està tampoc està tan lluny d'una cosa, eh? El típic cas, ja que hi ha químics, el típic cas és l'electró que està agrapat en un nucli d'un protó d'hidrogen. La funció d'ona, que aquí has esmentat, és no nula, la quantitat de trobar l'electró és no negligible, només a 10 elements de metres, a la que te'n vas i ve senyar això a la quantitat de nula, sí. Tampoc està tan mal, tan descol·locat, eh? Doncs això, i això altre. Quan tu actues mesurant aquí el que està determinat,
és poc repugnant, no, no repugna massa, que aquí, aquell sobre el qual has mesurat, col·lapsin un bloc, l'estàs forçant, estàs donant la resposta. El que estem venent avui és que no solament aconsegueixes actuant aquí, fer que quelcom passi d'indeterminat a determinat aquí, sinó que les circumstàncies que hem descrit, allà lluny, i aquell lluny pot ser molt lluny, passi millor d'una cosa, col·lapsi en algun sentit. Abans estava tan desdibuixat com el d'aquí, i a la casa actual aquí, allà, pa. Per exemple, un rècord de distància es va fer a les Illes Canàries entre Roca dels Muchachos, que és a la Palma, i 144 quilòmetres més a l'est, hi ha l'Observatori del Teide. No tinc aquí les transparències, però s'ha comprovat aquest fet, a 144 quilòmetres, hi ha, i probablement ara ja més. Esclar, és de molt bon entendre que això creï malestar i que anys no acceptes mai. Però, si acceptem la norma físic-científica, que els fets manen, els fets experimentals manen, ens agradi o no ens agradi, hem de passar pel tu. Sí, sí. Jo m'accepto plenament, no tinc cap problema amb això. Això sempre afegeixo que poden venir nous experiments que ens sorprenguin encara més. Ara, que no s'han de ressuscitar allò que ja està abandonat. No, però t'ho preguntava perquè sospito que aquest component psicològic de la consciència, és a dir, una teoria que en un moment donat et parla de que quan un ésser humà o un aparell mira, passa alguna cosa, convindrem que és una teoria, jo diria, o corregeix-me si m'equivoco, que molts físics no hi estan còmodes amb això, sí, sí, sí. I pretenen trobar alguna teoria més general que inclogui aquest fet, independentment de l'observació, del fet de l'observació. És sorprenent que amb una teoria que vol descriure la realitat i faci intervenir en algun moment doncs, l'observació. No? No cal que sé si m'agrada. Sí, no, així t'ho has explicat molt bé. A veure, primer, he dit el problema de la mesura. Ja admetem que hi ha un problema. Segon, dit això, que hem dit que cap experiment, la matèria va ser el 1925 típicament, sí, sí. Cap experiment fet des de llavors ençà, i alguns són tan sorprenents com aquests, l'ha contradit. Per tant, jo no dic que tingui llum verda, definitiva. Dic que no té llum vermella. Si voleu la té, ampla. Cap l'ha preocupat. Aleshores, hi ha un punt en què sí que algú m'arriba a dir, vinga, aquell personatge que he citat, Tenyago, m'arriba a dir que potser sí, parlava de l'amic de Líder, quan es passa de la situació indeterminada a un punt determinat, quan un humà intervé. Bueno, això ho tenim superabandonat, eh? O sigui, el que ara es diu és que l'entorn és capaç de ja col·lapsar espontàniament. Fem una mica de filosofia. És una de les sortides, eh? El contrari radical del realisme era l'idealisme de Berkeley, que més o menys creien que si un arbre cau al mig d'un bosc no fa soroll si no hi ha un llenya d'aire. Doncs bé, jo crec que encara que no hi hagi un llenyatari que fa soroll i que, això és una metàfora, però el que estic dient és que qualsevol actuació de l'actor, i això és molt important perquè precisament aquestes interaccions de l'entorn, com que tot està entornat, és molt difícil d'evitar, fa que una cosa tan genial com seria un ordinador basat en la mecànica quàntica, que seria molt i molt ràpid que aquests que tenim, costi molt de fabricar per el problema que tenim de mantenir aquests estats indeterminats endavant. Preguntes? Tu en tenies una? No cal dir que en primer lloc, moltes gràcies, doctor Ramon, per la conferència. Ha estat sempre, com sempre, l'he vingut a escoltar, molt entenedor. El que passa que vostè fa referència a que la mecànica quàntica va començar als anys 30 i en tota aquesta diguem, paradoxa que ens ha presentat avui, a mi m'ha recordat que als anys, finals dels anys 20, a Viena, en Corriere, va demostrar
els teoremes d'incompletesa en els sistemes formals i axiomàtics. Aleshores, jo recordo que he llegit que una de les conseqüències terribles de David Hilbert ja va avançar és que si la matemàtica és incompleta, la física, que el seu motor és matemàtic, també ho ha d'acabar sent. I no serà que aquesta paradoxa que ens ha regut la mecànica quàntica o que presenta aquests efectes és un resultat de la incompletesa dels sistemes formals, basats en lleis matemàtiques? Val, o sigui, hi ha una gran diferència entre la matemàtica, la física i la química. La matemàtica és una ciència formal, exacta, definitiva. El teorema de Pitàgores fa 25 anys que el tenim i no que ja segur. I la física no és, ni, és formal en la mesura de les seves matemàtiques, però també és empírica, en la part essencial que juguen els experiments. I per això no és ni exacta com les matemàtiques, ni definitiva com les matemàtiques. Ho he dit, ell està obert a que un nou experiment es produeixi algun canvi. Per tant, jo crec que aquesta comparació entre matemàtiques i física és molt difícil, perquè la física de les matemàtiques només en fa un ús gairebé del llenguatge. Quan m'estava preguntant sobre aquests signaments de l'ús sobre el dos, li dic, sí, no solament pot ser un menys u, sinó pot ser un més i o un menys i, o exponencial de i a la lata fi, que és qualsevol fase en banda de podríem fer-ho d'una altra manera, sí, podríem fer-ho en paraules, però seria molt més complicat. Llavors, jo crec que el que li passi a les matemàtiques no té per què afectar la incompletitud del teorema d'aquest, ja te l'has dit, sí, i d'aquella incompletitud ens afecti. Fixa't bé que, en el fons, el teorema d'aquest és quelcom semblant a la pregunta que m'ha fet en Joet. El teorema d'aquest et diu que està a un altre nivell, és a dir, que hi ha unes veritats en bé i una altra en altra. La pregunta que m'ha fet en Joet també està a un altre nivell. Es pregunta què carai passa quan ens veiem. I ignorant la importància que té, que són els resultats de les mesures que confirmen el rebuig d'una teoria. En fi, no és el mateix, però l'essència del teorema de Gödel és dir que hi ha veritats indemostrables, o hi ha un metallenguatge, es pot dir de diferents maneres, crec que ho he dit bastant, però jo crec que de cap manera el punt dèbil de la física siguin les matemàtiques. Les matemàtiques són exactes i definitives. La física és inexacta i poc definitiva, no és definitiva, hem de fer els experiments. Difícilment, no, segur que el punt feble de la figa, de la física no és el llenguatge matemàtic, és la dependència del fet experimental. I si se'm permet una segona pregunta, per mi no, les que vulguis. M'ha semblat entendre que hi ha hagut un moment que he dit que llavors era molt difícil mesurar certes quantitats que es conserven. Hi ha hagut una diapositiva que ja hi deia quantitats conservades que depenien de la situació de, que quan acceptava el realisme del total, no? Els principis de conservació. Aleshores, la meva pregunta és, perquè sempre hem dit abans que eren químics, aquí són matemàtics. Els teoremes de Noether diuen que hi ha unes quantitats que s'han de conservar de presència, en presència de simetries. Aleshores, la pregunta és, si realment el realisme no existeix, és que el nostre sistema no té les simetries que podríem observar, perquè si hi ha aquestes quantitats que bàsicament són determinades, si resulta que això es contradiu amb la frase que hi ha aquí baix, que no tota magnitud física està determinada, vol dir que perdem aquestes simetries que ens assegura el teorema de Noether? El teorema de Noether, de la senyora Noether, ens diu que la conservació d'aquest moment lineal està lligada a la simetria de que l'espai és igual a mica més enllà i que la conservació del moment angular, que l'espai és isòtop. Tot això és un llenguatge matemàtic formós, però fixa't bé, una cosa tan indeterminada com aquell electró que deia abans de l'àtom d'hidrogen, encara que tingui la posició indeterminada, la té esfèricament o simètricament esfèricament determinada. La té indeterminada esfèricament. Per tant, les simetries segueixen totalment vives i el tornem a dret el fem servir molt i molt el tornem a dret de camps i no hi ha cap problema. L'ingredient nou és que es pot ser simètric a base de
3 igual a 3, o a base d'indeterminat d'aquesta manera, o tan indeterminat cap aquí, com cap allà, com cap allà, que és el que li passa a l'estat fonamental de l'àtom d'hidrogen. No, no hi ha cap dificultat adicional. Crec. Les preguntes o comentaris? Per tant, si vols continuar. Deixi parlar de variables amagades. Podries explicar una mica aquest concepte? Sí, les variables amagades són... Primer, busquem-les. En el treball segon d'en Bell, allò que diu el problema de les coses, em diu les variables aquí del variador de la mecànica. I les variables amagades són aquestes que surten aquí, al final del color blau. Hem de concloure que la descripció de la realitat donada per la funció d'ona, la mecànica quàntica, no és completa. I llavors suggereix que al costat de la funció d'ona, que és aquella psi blava que hi ha allà, s'hi afegeixin variables amagades, hidden variables, amb un interrogant que tenen això. Això és el que ell suggereix. Perquè el que estem fent aquí és demostrar que aquest intent de completar la informació addicional experimentalment falla. Aleshores podem posar més exemples de variables amagades, em penso que això ja ho podem canviar. En aquella taula de 8 entrades, no? Això són variables amagades. Tots aquests. O sigui, es creu, bueno, aquestes són molt, molt, molt mal amagades, perquè les he explicitat. Però es creu que quan surten aquells objectes, un cap i l'altre cap allà, ja porten, encara que sigui a nivell molt amagat, allò que predestinarà que quan li mesurin tal cosa ha sortit el resultat de la data. Aquí les he matat molt poc, les he explicitat, però si això s'amagués, tindríem aquestes variables amagades. Per tant, de fet és més correcte dir que els experiments aquests que hem estat comentant estan en contra de tota teoria de variables amagades, que dir el que diem sempre, que és estan en contra del risc local. Estan en contra de les variables amagades. Estan en contra de que els objectes, de que aquell diumenge que plou i fa sol, jo sóc tonto i sé que és diumenge, però si fos molt llest i mirés el que està amagat, també sabria si plou o fa sol. Això és el que pretenia Einstein entre les variables amagades. Jo no, això no ens n'adonem. Hi ha un nivell més profund en el qual no veiem que farà que per una finestra s'ho dirà que fa sol perquè està amagat aquí dins. Doncs això és el que n'he dit codi genètic, en el sentit de que la genètica també és la manera amagada de dir que evolucionem. Però tens tota la raó, no crec que ens digui aquesta afirmació, però l'afirmació seria aquesta. Amb els experiments que estem parlant ens carreguem les teories de variables amagades. La realitat no pot estar tan determinada com volem, ni a vista senzilla, ni de megatòpies. L'atzar la de jugar. Jo he dit que deia que bueno, de fet, era possible pensar en un univers hiperdeterminista que salveix el realisme local. Llavors, aquest univers hiperdeterminista, en el sentit, si més a més no podem utilitzar variables amagades per explicar-ho, que seria com una mena de guió de cine a pitjor, per anar-me a dir. A veure, una manera de realitzar un univers hiperdeterminista és tornar a la meva emoció de lliure albir, de creure que ja tots tenim predeterminat què hem fent en cada moment i que, per tant, quan jo decideixi mesurar el llarg de l'eix A, que és direcció A, igualment està predeterminat que surti més i que surti menys, o els colors que siguin. I com que està predeterminat que mesuri en aquell moment, en aquella parella, li mesuri la direcció B, ja totes aquelles 8 categories faran necessàries i la desigualtat de llavors pot construir. Si tot estigués predeterminat perquè vagi passant
Vaig veure com està predeterminat, no hi havia resultats de veu. Precisament el que estem discutint és la incapacitat d'això. Perquè, bueno, posant aquestes dificultats de que el que passi aquí no sigui segut per el que passarà, que el que farem allà. Ara sí que és veritat, és que ho podria construir un cas en què això, que la gent no digués llibertat, aquelles 8 entrades se reduïssin a una, la que passarà en aquell moment, quan la parella que li toca mesurar. I llavors quedem sense dificultats possibles. Seria un punt molt estrany. Sí. Però, per exemple, la física clàssica, la PAS, o així, o aquest tipus de físics, deia que si no anéssim totes les condicions inicials de tot l'univers, que tindríem el futur davant i el passat també, sí, sí. Seria aquesta, no? Sí, la PAS deia que si una intel·ligència suficient, o els ordinadors que diem ara, i les feines que diem ara, coneguessin a la perfecció com està tot, totes les condicions físiques de tots els objectes de l'univers, sabríem com serà el futur i sabríem què serà el passat. Bueno, doncs estava equivocat, no en el sentit miraculós de saber predir què passarà o saber entendir el que havia passat. No, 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 és que la paraula coneguéssim tot va en contra de la mecànica quàntica. La mecànica quàntica et diu, jo he dit, tot està tan mal dit, coneguem tot. La cosa, sense dir-ho, perquè diu, bueno, no té sentit, jo diu, l'univers que tenim el tenim perfectament determinat amb uns certs valors a cada un dels objectes que el componen. Si coneguéssim tots a cadascun d'aquests valors, bla, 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 bla. Eh que sí? Però això el que ja hem de negar és, la mecànica quàntica grega és, que tingui aquest, cada un dels objectes de l'univers els valors tots determinats. Si és diumenge, plou i fa sol. Si aquell fotó passa al llarg del vertical, també podria passar així o així, amb un 50% de qualitat que apareix. No passarà així en seguretat. Per tant, encara que ho han dit, hi ha determinisme evolutiu, però hi ha indeterminació en cada instant. El determinisme evolutiu és el que això és vèria, que diu com van canviar les funcions en el temps, però en cada instant del temps aquella funció diu que l'univers té aquestes valors determinats i aquests altres indeterminats. Què més? Què més? Torno a dir que proveïa no serà tan lluny, eh? La xerrada dels planetes. El planeta sembla més realista, vocal. No? Tanquem aquí? Bé, doncs, Albert, moltes gràcies, ha estat molt interessant.